Antoni Marquès és el creador de la nova exposició del Museu Arxiu Tomàs Balvei de Cardedeu, una obra inclosa en el cicle de Cardedeu amb l'art vigent. La mostra d'art està formada per més de 15 escultures d'Antoni Marquès, on es veu la seva evolució des de l'any 2000. Les seves peces treballen el volum a partir de resina de polièster, agulles d'acer o també miralls. Tot el recull artístic pren significat sota el nom Formes de pensar. Jo primer l'obra la faig per mi. Jo sóc el primer que m'interpel·lo, que em faig preguntes, per això és aquesta forma que dic formes del pensar, no? Jo em qüestiono les coses i jo mateix intento de vegades desorientar-me i no ser complaent amb el que em surt. Jo m'agradaria que la gent, quan veu aquestes obres, potser primer de cop i volta diu «ai, mira que bé», però si se les mira més reflexivament, veurà que les obres no són tranquil·les, no són el que semblen. Antoni Marquès guarda les seves idees en una petita vitrina del seu laboratori artístic, un armari on les primeres propostes van creixent fins fer-se realitat.